Bé, bon dia, se sent bé? Sí? Gràcies, Pius, i a l'equip organitzador, Natàlia i Manuela, per, primer de tot, per convidar-nos, fer-nos confiança i convidar-nos a un espai que a nosaltres també, com a professionals, ens agrada molt, que és poder compartir, no? Amb el vostre programa de Compartim, compartir experiències, perspectives, reflexions que portem amb la pròpia experiència i que com a professionals, inevitablement, com a professionals reflexius, ens anem fent, no? Ens anem fent teories, anem vivint experiències, tenim un background, hem estudiat, ens hem capacitat i a partir de l'experiència ens anem creant una teoria que és implícita, que a vegades no la compartim, però que és el nostre manual de a vegades supervivència, no? En el nostre rol, de com creiem, no? Teories de com creiem que la nostra feina està ben feta o com s'ha de fer. Nosaltres agraïm també l'espai perquè pensem que una eina bàsica del professional és mantenir la reflexió. És a dir, bueno, i connecta molt amb el que el Pius deia dels patropipes, no? És a dir, important poder reflexionar i revisar des d'on partim, quines són les nostres perspectives, no? Ell parlava d'inèrcies, costums que anem adquirint, que ens donen seguretat per saber que estem fent bé la feina, però parlarem de complexitat avui perquè l'empoderament es dona, en el vostre cas, i l'empoderament ja és una tasca que és complexa i es dona en un entorn complex. I no podem minusvalorar el context. Davant d'un context complex és molt important revisar, com deia, aquestes inèrcies, teories adquirides, construïdes, perquè segur que no en tenim cap que ens funcioni sempre. Quan treballem amb persones, quan treballem en context, en situacions carregades emocionalment, no desitjables, el professional d'atenció a la persona es troba que moltes vegades allò que sempre li havia funcionat fins ara resulta que ja no funciona. I he d'estar constantment revisant i estant alerta de quina és la millor forma d'entrar, d'establir una relació que direm d'empoderament amb l'altre. Abans de començar, som professionals, treballem amb professionals i sabem que a vegades quan fem supervisió no, ens diuen, però d'on veniu? No? Què heu estudiat? I ara veig que la presentació no surt, però bueno, penso que és important quan estàs en professional saber des de quina perspectiva parlem. De professions hem estudiat el Jaume Pedagogia, més altres màsters, etc. Jo vinc de la sociologia també, més altres màsters organitzatius, i pertanyem a una associació que es diu INNOVA, Institut per a la Innovació Organitzativa i Social, que ens dediquem a investigar, a reflexionar, a fer teoria de com funcionen les organitzacions i els equips de treball, d'investigar noves formes de treball i a partir de la nostra experiència i reflexió també acompanyem tant a professionals, a directius, directives, emprenedors, emprenedores i organitzacions en moments de transició, de canvi, de canvis significatius. Amb això hem desenvolupat una perspectiva que també té unes fonts teòriques darrere, que ja les introduirem en base a l'experiència i a la ponència, però hem desenvolupat una perspectiva que li diem transnovació, que el que pretenem és, i veiem que funciona de moment, i sempre s'ha d'anar revisant, perquè sempre es pot anar enriquint, però és una perspectiva que intentem igualar la complexitat amb complexitat. És a dir, no podem tractar situacions complexes amb tècniques simples, perquè el que fem és enganyar-nos i frustrar-nos després o pensar que nosaltres no som prou bons per aplicar la tècnica, perquè aquella tècnica era ideal. Des de la nostra perspectiva, amb l'experiència, diem no, el que hem de fer és ajudar, i penso que part de la idea que ens haguessin convidat és com desenvolupar recursos interns, mapes on nosaltres puguem orientar-nos amb aquesta complexitat per treballar en favor del procés de la persona penada. Aquesta perspectiva us l'explicarem després. Que sapigueu que parlarem, bevem de la font d'un enfoc sociotècnic, per exemple, i de l'enfoc sistèmic. És a dir, que per nosaltres l'empoderament és tan important la persona que estigui capacitada, el delegat, per poder-lo dur a terme, però és una relació, és un resultat d'una relació.
sistèmica, és a dir, que també depèn de la contribució de la persona penada i de les altres institucions que intervenen. Què vol dir això? Que es dona en un entorn on depèn tant de mi com de l'altre i de la relació que jo pugui establir. Si de vegades no, hi ha corrents més individualistes que creuen no, que només que jo em capaciti ja n'hi ha prou, però s'oblida d'aquesta complexitat que parlem, s'oblida de que la contribució de l'altre és necessària per fer jo bé la meva feina. I això en parlarem després. I per altra banda, després també l'enfoc sociotècnic el que ens diu és tan important la persona, les capacitats individuals del delegat, en aquest cas, del professional, com les condicions amb les que es dona la tasca. No, és a dir, no és el mateix, de vegades diem, ostres, què els hi passa en altres àmbits, però en àmbits de serveis socials, a la gent d'administració, que són tan rígids, normalment. No? Bueno, és que, i quan treballem amb ells, diem, no, és que el lloc de treball també ens configura, i nosaltres també configurem el lloc de treball. És a dir, que les condicions del treball, les estructures, la tasca, també fa que nosaltres ens haguem de desenvolupar i treure unes capacitats diferents a les d'un altre context. Aquesta serà la perspectiva. I per això l'empoderament l'entenem des d'aquí, és a dir, no com una tècnica que puguem aplicar en qualsevol situació, sinó important és reconèixer que és una relació, que depèn de com es doni la relació i per tant haurem d'estar atents a l'aquí i ara i al que s'estigui donant amb la persona amb la que estem treballant, haurem d'anar ajustant i veient com desenvolupar-la de la millor manera possible. La finalitat de la... Bé, una cosa important, parlem de complexitat i bé, hem entès que la vostra tasca de delegats es torna en un entorn molt complex, que no té a veure, la complexitat no té a veure amb la jerarquia, moltes vegades, a vegades, no? Com més amunt, menys variables a tenir en compte, però en canvi, com en el vostre lloc, des de la vostra posició on treballeu, esteu en interrelació, no? Teniu per la posició, que després explicarem, esteu en un entorn amb moltes variables, és a dir, variables que no depenen només d'un, però que les hem de tenir en compte. I això és la complexitat. I d'aquí també el nostre interès, quan ens van explicar, i com més coneixíem la vostra realitat, més interessant vam trobar de poder contribuir des de la nostra perspectiva. La finalitat de la ponència... serà poder-vos aportar una perspectiva que sigui complementària, una perspectiva organitzativa. Nosaltres som consultors i el que pensem i hem anat desenvolupant una perspectiva que ajudi a ampliar la pròpia, és a dir, sense negar la pròpia, perquè els adults i els professionals amb experiència ja la tenim, la teoria, però amb aquesta idea de poder compartir i enriquir-nos mútuament i ampliar. Perquè com més ampliem la perspectiva, més podem entendre a on estem desenvolupant la tasca en el moment que l'estem desenvolupant i ampliem el repertori d'accions, suposadament, no? Desitjablement. L'estructura, la proposta d'aquesta ponència, ja sé, porteu una bona estona escoltant presentacions, no? I llavors entenem que després la interacció sempre és molt necessària entre professionals. Intentarem presentar la perspectiva per donar-vos un mapa que vingui d'una altra banda, esperem, i que us pugui ajudar a veure la vostra realitat des d'una altra manera de mirar, des d'una altra òptica. I després deixarem un espai perquè pugueu compartir entre vosaltres, en grups petits també, què us ha suggerit el que hem presentat, com hem connectat això amb la pròpia experiència, i després que puguem compartir preguntes, reflexions, amb la idea del programa de Compartim, no? Bueno, per què parlem de complexitat? Per què parlem de que els delegats d'execució de mesures penals treballeu en un entorn complex? Perquè a vegades es dona ja per fet, no? Però està bé reflexionar des d'on estem treballant i en quines condicions desenvolupem la nostra tasca, perquè ens influeixen més del que a vegades ens pensem. Llavors, complexitat. Nosaltres diem, doncs la tasca del delegat és complexa per quatre punts principals, i potser n'afegiu més després i serà molt interessant, d'acord? No hi ha cap teoria que esgoti tota la realitat, la comprensió de la realitat. Però pensem que un dels punts que la fa complexa és la posició dins d'un sistema, la posició de frontera.
És a dir, esteu dins del vostre sistema de treball, esteu, sou els que a l'atenció a primera línia, no? L'atenció a la persona és l'atenció a primera línia, és el que esteu més a prop de l'entorn, de l'usuari, la persona penada, en aquest cas, i pels de l'entorn sou els que esteu a primera línia del dins, és a dir, sou els que podeu representar tot el sistema de mesures penals. Llavors això té unes conseqüències que després les explicarem. Segon lloc, la naturalesa de la vostra tasca, ja ho sabeu, però a vegades no som prou conscients, és inestructurable. És a dir, no podem crear un model que el puguem anar repetint així automàticament. No? A vegades, ojalà, no? Perquè això dona molta seguretat, però ens la podem fotre, perdoneu. És inestructurable, què vol dir? Que depèn de l'altre també, com estava dient. L'empoderament és una relació i depèn també de la contribució de la persona penada. I què vol dir? Que com que depèn també del context, hem d'estar sempre molt alerta en el moment en el que es dona, en llegir el context en què treballarem. Tercer, tracteu amb persones. A vegades preferim parlar de programes, no? En els hospitals parlen del número d'habitació, per no parlar del pacient, per despersonalitzar, són defenses davant de l'ansietat que es tracta, però no podem negar que treballeu amb persones amb situacions que carreguen emocionalment, i això s'ha de tenir en compte. Després ho desenvoluparem. I després el quart, vosaltres desenvolupeu la vostra tasca fora del sistema de treball, fora del sistema que vosaltres representeu. Vosaltres desenvolupeu la tasca a casa d'uns altres, diríem, no? Les entitats on desenvolupen els programes. I això també té uns efectes en el professional molt diferents. Si pensem, per exemple, jo penso en àmbit d'atenció a la persona, no? O en un CAP o en un hospital, l'usuari, el pacient, entra i quan veu les bates ja sap distingir el rol, no? I la mateixa persona doncs, posa la bata, que a vegades és innecessari per anar a fer visites a les habitacions, no? Però els metges hi van, i perquè així ells poden posar una barrera entre el personal i el rol i no s'enduen tanta feina, càrrega emocional a casa, no? Diríem, com a forma de defensa. Bueno, això hi ha uns horaris, hi ha una recepció on l'usuari ja va amb la idea de que entra en una institució. Ho fa més complexa quan el desenvolupament d'aquesta tasca d'atenció a la persona es fa fora. Això, per exemple, als educadors de carrer també els hi passa, i amb altres professionals. És a dir, sempre s'ha de tenir en compte, perquè llavors necessitem uns altres tipus de límits interns per no confondre el rol i la persona, per exemple. A veure, jo volia allò emmarcar amb aquests quatre elements de la complexitat en la vostra tasca, i els desenvoluparem ara una miqueta, d'acord? Per exemple, el primer, què vol dir, com us deia, què vol dir estar en la posició de primera línia o posició fronterera? Té unes conseqüències, és a dir, com us deia, no? Nosaltres ens imaginem, és una teoria, és una metàfora, nosaltres les organitzacions també són una metàfora, ens imaginem que som una organització, no? Ens imaginem que som un sistema on hi ha diferents àrees, departaments, rols, funcions que estan treballant més o menys pel mateix, Des de la posició del professional de primera línia, en aquest sistema, jo dibuixaria a la frontera, en un rol fronterer, on hi ha la interacció amb l'entorn. Aquests rols sempre són els més complicats. A les organitzacions on hi ha més dificultats sempre són en les interaccions. En tot el que depèn només de mi, ho tinc controlat. Però el que depèn també dels altres, aquí és on ens hem de gestionar d'una altra manera. Què vol dir aquest rol? Doncs, per exemple, més exposició, no? Per què? Perquè les demandes, la pressió, i això ho feu servir aquí, que queda molt clar, no? Dieu, a la presentació de la jornada, no? Que treballeu sota dues fonts de pressió importants, la de la persona penada i la de les diferents institucions o entitats responsables de l'execució o dels tractaments i programes. És a dir, en aquest rol de frontera, vosaltres us trobeu gestionant, primer, rebent l'impacte i la pressió de les demandes que venen de fora, de la família, del context, no? De la persona penada, de les altres entitats i dels de dins, que també estan demanant que es facin les coses d'una manera, etc etc. I llavors un ha d'anar regulant, primer, vivint la pressió i després regulant com què deixes entrar, què deixes sortir i com treballes en aquesta posició.
que això no s'ensenya a la universitat, em sembla. Això s'aprèn sobre l'experiència. Eh? I un s'adona i diu, què passa? Bé, passa això. Segon punt, dèiem, bé, posició fronterera, més exposició, no? En una posició de permeabilitat entre demandes de fora i de dins, més pressió, més proximitat amb l'usuari, sou el que teniu la relació, no? Des d'altres àmbits, altres àrees, poden anar dient i prenent decisions i fent polítiques, eh? Però qui està executant les polítiques amb la persona directament és el delegat. Això què vol dir? Quanta més proximitat, més impacte emocional de la seva situació, no? Sempre és més fàcil ara pels caps prendre decisions quan no coneixen, no? Quan ja no tenen atenció directa. De vegades hi ha caps coordinadors, ara poso un altre àmbit de serveis socials, que mantenen l'atenció directa i saben de què parlen, però de vegades és un perill, no? O els metges en atenció primària, que mantenen l'atenció directa, però si no, a vegades ens separem massa, eh? I bueno, els professionals no poden separar-se tant i poden rebre més aquest impacte de la situació particular de cadascú. I això què vol dir? Bé, doncs, una altra frontera gestionada que té el professional, que són intangibles, que és la separació entre la persona i el rol, no? I el anar amb compte a mantenir el rol, què vol dir? Estic contribuint a la tasca que se'm encomana i que jo entenc, o estic establint un altre tipus de relació que potser a la llarga no ens ajudarà a cap dels dos de cara a l'empoderament. Un altre punt, conseqüència de la posició fronterera, la sensació d'estar més sol, perquè la tasca es desenvolupa, no? Es dieu referents, sou referents de les persones penades, el referent únic, encara que hi ha tot un sistema darrere, eh? Però la tasca es desenvolupa en el moment sol. I això pot donar una sensació més de, sobretot quan s'ajunta amb la vocació d'atenció a la persona, s'ajunten dues qüestions difícils que són tot depèn de mi i a més em costa molt deixar de donar el que jo crec que pot ajudar l'altre. Perquè heu anat a parar en un àmbit d'atenció a la persona que vol dir que en el fons segurament teniu una vocació d'ajudar l'altre. I això, bueno, fa, és a dir, ara us estic pintant una mica complexa o difícil, eh? Però més val dimensionar des d'on s'està treballant perquè llavors tenim més elements, i no, i potser tenim altres formes d'actuar que no són només pensant en jo, què estic fent, què no estic fent, que a vegades també ens frustra i no ens ajuda a pensar en altres possibilitats. I per últim, conseqüències de la posició fronterera. Aquest rol de representació, que després el Jaume podrà desenvolupar més, però aquest rol de representació que de vegades un no és conscient, és a dir, representeu una cosa més enllà del que vosaltres com a tècnics, quan un es considera un tècnic o no, un professional que està fent la seva feina, però per l'altre, tant per l'entitat que desenvolupa el programa com per la persona penada, representeu alguna cosa més. I de vegades es diu, rebeu projeccions, rebeu queixes o rebeu comentaris o teniu una, o sigui, en la relació que establiu amb la persona penada hi ha tot el sistema darrere que vosaltres representeu en aquells moments. I de vegades un diu, ostres, però jo, no? Jo no sé, la meva forma de fer-ho seria així, més propera i tal, però davant d'aquesta persona no sé amb qui realment està parlant, perquè a vegades no us està parlant a vosaltres. A la Sandra, eh? Està parlant a el que representeu. I cap a dintre de vegades també. Vosaltres representeu el fora pels de dins. I això sempre genera perspectives diferents, interessos també diferents, de que un no pot entendre-us tant perquè enteneu moltes peculiaritats de la situació de cadascú i els de dintre no, són com llenguatges de vegades diferents, no? Dius, no és que no tinguin interès o tinguem el mateix interès, però és que partim de perspectives diferents. I això a vegades pot ser que ens en oblidem. Bueno, això són una de les, un dels punts que fa la vostra tasca, que diguem que la vostra tasca és complexa per les variants que heu de tenir en compte, i sobretot perquè no depèn tant, el que estem dient és no depèn tant de les capacitats individuals de cadascú, també, però el que estem dient és però es donen en un context que s'ha de tenir en compte, que no és el mateix ser un, ara direm, no? Per exemple, un treballador social en un ajuntament, com en un ajuntament gran, petit o en un CAP.
Doncs tampoc és el mateix si un professional vingueu d'on vingueu, de delegats d'execució de mesures alternatives. Bé, segon punt, la tasca inestructurable, que dèiem, no? Ojalà que poguéssim repetir, dissenyar un... Això seria des d'una metàfora organitzativa mecànica, no? Taylorista, no? Que alguns coneixeríem, no? La Ford i tot això. Clar, en producció es dissenyen uns sistemes de treball, de producció, i es va repetint i s'assegura la qualitat i la quantitat. Llavors hi ha alguna màquina que falla, però s'arregla i funciona. La vostra tasca i la nostra d'ajudar en els altres tampoc no depèn només d'un, ni d'un sistema ben dissenyat per uns altres, no? Abans, el taylorisme és uns pensen i dissenyen uns sistemes i els altres els executen. La vostra tasca no pot anar així. A vegades voldríem, però no. És a dir, la nostra tasca i la vostra també, del professional d'atenció a la persona, depèn, com us dèiem, depèn d'un context, depèn de la relació que establim amb l'altre i també depèn de la pròpia motxilla d'un, no? Depèn de les imatges que tenim de la nostra tasca, etc, etc. I això què fa? Que, com que és una tasca del depèn, es treballa amb més ansietat. Es treballa amb més ansietat perquè és més insegur el resultat, perquè no sempre podem assegurar que ens en sortirem. Cada cas és un cas nou. I segur que teniu ja un esforç, si no, no estaríeu aquí, ni estaríeu vius, ni continuaríeu persistint en aquesta feina. Teniu ja les vostres, segur, mecanismes, no?, de funcionar, unes rutines que ja us serveixen, identifiqueu, això és el que diem de la pròpia teoria que heu anat adquirint. Però sempre hem d'estar alerta a saber entendre què està passant en la relació per poder anar regulant en el moment. Saber, doncs això, en quines circumstàncies ve l'altra persona, que també té un context, que també té les seves pressions, la seva història, i que en el moment podeu connectar més, menys, i que li podeu estar representant coses que vosaltres tampoc teniu en compte, no teniu en compte perquè, o sí teniu en compte, però podeu representar més del que vosaltres creieu en el moment. I amb tot això, amb aquesta tasca de naturalesa inestructurable, el que cal és, no podem aplicar automatismes, no podem aplicar rutines, però ens tenim a nosaltres i a la nostra capacitat de reflexió. És a dir, mantenir important el poder mantenir-nos com a professionals reflexius que parlàvem al principi, no? És a dir, estar atents en com funcionem, en com estem, com està l'altre, i poder estar entenent tant el què com el com s'està fent la feina. És a dir, sabem que hem de fer això, però el com l'haurem d'anar gestionant sobre la marxa, segons el que anem veient. I d'aquí també la importància del compartir, del revisar. És a dir, escolta, a mi de moment m'estan anant bé així. Tu, què? No? I entenem per això aquests espais del compartir entre professionals molt importants, perquè coneixeu el vostre entorn, però cadascú està adquirint i construint el seu manual, no? Les seves teories, cada moment li funcionen, però que és important anar-les revisant i ampliant. Ens farà més atents, és a dir, quanta més varietat interna adquirim, més capaços som de treballar amb la varietat de l'entorn. Això és un principi sociotècnic també. Tercer punt, treballeu amb persones, no amb programes, que a vegades es parla, no?, dels programes, i és necessari. És a dir, per mi l'important és ser conscients que treballeu amb material delicat, no? Material sensible, que us carregarà emocionalment. I com treballar amb això? És a dir, en el món anglosaxó ja sabeu que les professions d'atenció a la persona se'ls diu skin professions, no? Professions de pell. Professions de pell per què? Perquè no treballeu amb objectes, tot i que moltes vegades el que es pot fer, no?, com a defensa davant l'ansietat de la nostra feina, és tractar els casos com a casos objectivables, no? I aquí hem d'anar amb compte. És a dir, ens ajuda a tenir una distància necessària que hem de tenir per poder fer la nostra feina i no confondre'ns, no?, i no fer-nos amics de la persona penada o fer-nos germans grans o fer-nos algun altre rol que potser confondria l'altre i no l'ajudaria tampoc a empoderar-se.
pero esta distancia ha de ser la justa, porque con massa distancia, si hay massa proximidad, ya sabemos el que pasa, pero massa distancia tampoco podemos acabar de entender a l'altre y en el momento en el que pasa, ni cómo ayudarlo. De dir, quan nosaltres i ens oblidem també de que són persones i per tant són subjectes, alguns més disponibles per empoderar-se i alguns altres menys per les seves circumstàncies, però que a més tenen intencionalitat, és a dir, que també pensen i també i a més no a diferència, i ara us posaré a diferència de l'usuari que ve perquè té un problema i busca una ajuda. Ells no venen perquè volen, no? Ells s'han trobat, no? I això també canvia. És a dir, quan tractem amb subjectes, hem d'estar atents a altres aspectes que no són tan fàcilment, no són com màquines que les graduem així i sempre ens funcionaran, sinó que depenen, ells també depenen dels seus estats emocionals, no? També depenen de les seves circumstàncies i això fa que el professional hagi de... És a dir, jo penso que ser conscients d'aquestes càrregues emocionals i poder-les compartir amb els professionals, amb els col·legues, és una forma també de gestionar-nos en la nostra feina. Si pretenem, per no carregar-nos emocionalment, per no assumir l'ansietat, pretenem fer com que no ens passa res o com que bueno, és un cas més, pot ser que llavors tinguem dificultats perquè no ens ajudarà a entendre el que diem, entendre la relació en el moment en què es troba i què està passant per poder ajustar. I per últim, el sistema de treball que us deia, la tasca, la vostra tasca es desenvolupa fora de casa, no? O a casa d'un altre, ja deia. Bueno, això què fa? Que com ja començava a introduir abans, el professional treballa amb unes fronteres organitzatives que es dilueixen. És a dir, que en lloc de tenir jo un despatx on em ve la gent i un despatx en que jo em dóna seguretat perquè m'ajuda a mantenir el rol i també l'usuari que ve sap a què ve, i veu la institució i tot el que representa, o té algú a la recepció que també filtra, no?, les entrevistes, etcètera, etcètera. Aquí tot aquest sistema de treball es munta en un espai però es desenvolupa fora. I llavors us trobeu, doncs, això, havent de gestionar, com deia aquí també la doble pressió, no? Gestionar els interessos de l'entitat o de la institució on es desenvoluparà el programa, que també tenen els seus interessos i les seves necessitats, etc., i la seva complexitat. Us trobeu amb el penat, la persona penada, amb les seves circumstàncies, i esteu en una situació d'igualtat en el sentit que us heu de manejar amb el vostre poder, en el vostre rol, amb límits més interns. És a dir, com us deia, vosaltres no podeu posar-vos la bata i dir, mira, ara ja sóc el delegat, sinó que continueu sent com aneu, no? M'imagino. I a més a més, això, no teniu l'estructura que ajuda a vegades a dir, ojo, de què va aquesta relació, no? De quina era la tasca, quina era la finalitat d'aquesta entrevista, per exemple. I amb tot això no podem, amb tot això no us podem, entenem que no podem donar unes receptes universals, és a dir, no podem parlar de tècniques de com treballar en aquest context, de com treballar amb les persones penades per empoderar-se, sinó que pensem que l'empoderament és el resultant d'una relació que es dona entre el professional i la persona penada. I d'aquí que pensem que una de les qüestions que empodera el professional principal és el revisar, és l'estar atent a totes aquestes circumstàncies que es donen i que es pot influir, però que us les trobeu. I amb aquestes s'ha de poder treballar. Si simplifiquem amb tècniques, si simplifiquem amb receptes universals, el que podem, llavors sí que és perillós, perquè és perillós perquè ens pensem que la realitat és més simple, que només fent atenció en allò ja ens en sortirem, i resulta que mentrestant van passant altres coses que dificulten la tasca o que la podrien facilitar però no la veiem en el moment. D'aquí que la perspectiva que us volíem presentar és com igualar complexitat amb complexitat.
com donar-vos, per exemple, un mapa, que quan dèiem de que la seguretat, no? D'on trobem la seguretat al professional? Doncs amb mapes on ens puguem orientar, saber en el moment en el que estem, què està passant i quins aspectes he de tenir en compte, perquè en cada situació seran diferents. Però hi ha mapes que de moment hem vist que serveixen i que donen resultats d'adquirir més autoritat pel professional, més autoritat interna, que també desenvolupa i ajuda a desenvolupar la de la persona penada. I d'aquí que el Jaume ens explicarà aquesta perspectiva. Una mica el mapa. El mapa. Molt bé. Les característiques d'aquest mapa van una mica amb la línia del que la Sandra planteja. És a dir, és un mapa, a diferència del que habitualment pensem, és un mapa complex però no complicat. Complex no complicat. Humanament, la Sandra ho deia, la tendència és a intentar reduir, a intentar controlar la realitat. Perquè és inabarcable, perquè en una relació amb un penat hi ha molts elements, perquè hi ha moltes circumstàncies, és un entorn complex, la Sandra ho comentava. Llavors, s'ha d'entendre la nostra tendència humana a voler reduir. I el mapa que presentarem és una reducció, com tots els mapes. L'únic que hem d'estar atents i no confondre la meva realitat. És allò quan anem conduint amb el cotxe i moltes vegades, si la realitat de les carreteres i això que no trobem, ens caguem, amb perdó, amb la realitat de les carreteres en vez de cagar-nos amb el mapa, que és el que no ens està funcionant en aquell moment. Per tant, el que anem a presentar aquí és un mapa que intenta, com deia la Sandra, igualar. No és l'únic, no és el millor, però és una possibilitat que nosaltres l'hem desenvolupat a partir de la pràctica del treball. No és una generació teòrica en un despatx per fer classes i per explicar. Nosaltres ara ens trobem aquí i ens estem compartint i ens estem explicant quina és la nostra experiència. La nostra praxi habitual no és tant, diguem, fer ponències o conferències amb el sentit magistral, sinó que és treballar directament, intentar ajudar, intentar incidir. Per què? Perquè nosaltres entenem, i això te veurem al mapa, que el mapa condiciona el que anem a fer, la intervenció. La intervenció que vosaltres digueu, que està aquí la presentació, no? La gestió, gestionar-se bé en la intervenció, és conseqüència del mapa. Depèn del mapa que tinc, tiro per una banda o tiro per una altra. No som mai neutres, ni ho tenim mai tot en compte. Tenim sesgos, com seria en català? Sesgos? Biaixos. Biaixos, gràcies. Cadascú de nosaltres té biaixos. I tenim més sensibilitat per veure unes coses d'aquesta realitat, jo que sé, les coses més purament relacionals, uns altres doncs, tenen més sensibilitat per veure més les coses que tenen a veure amb processos, amb procediments, uns altres estan més atents si la cosa té sentit o no té sentit. Per tant, cadascú de nosaltres té biaixos. Com que tenim biaixos, la recomanació, o el que entenem que és útil, almenys a nosaltres ens ajuda, és intentar proporcionar un mapa que ens ajudi a tensar una mica la mirada, a fer així una mica moviment de coll. Moviment de coll. Que això, evidentment, és una cosa una mica més complexa, perquè té a veure amb la posició, que el que deia abans la Sandra, una tècnica concreta. Hi ha molta producció bibliogràfica, si més no, per dir-ho d'aquesta manera, amb material organitzatiu, que són moltes recomanacions de moltes tècniques que aparentment tu les pots aplicar en qualsevol situació i serveixen. Un, a mesura que té experiència, ja s'ensuma que allò no li servirà. Però bueno, si ho ha vist a l'aeroport, als llibres, aquella secció best-seller, com fer no sé què, doncs un se'l compra. No? Jo en tinc uns quants a casa. Llavors, no m'acaben d'ajudar, però em tranquil·litzen, tu. Mira, els tinc. He de vigilar perquè, si no, em poden ajudar a enfadar amb aquella realitat, perquè no quadren amb aquell how-to que m'he comprat. Per tant, amb aquesta cosa hem d'estar atents. Llavors, la proposta que nosaltres promoguem, i és una opció, és dir, bueno, anem a ampliar la mirada, anem a ampliar la perspectiva, perquè això ens pot fer veure coses noves que no tenia en compte, com deia abans, i sobretot ens pot fer connectar coses que abans no connectava. I per tant ens pot donar pistes de com intervenir
amb la relació amb el penat, en aquest cas, de manera diferent. Considerant que nosaltres no gestionem la complexitat, aquesta realitat que la Sandra descrivia i que té a veure molt amb un entorn de professionals, està clar que els que esteu aquí teniu una gran vocació, si esteu treballant per la complexitat, pels lius, per posar-se en situacions difícils, hi ha una vocació també aquí. Ara, nosaltres no podem gestionar la complexitat. El que fem és gestionar-nos a la complexitat, que és diferent. És un matís, però és diferent. Jo encara no he vist ningú que gestioni la complexitat. Cap president de cap multicompanyia ni cap líder mundial fan el que poden com nosaltres i tenen els seus mapes. I alguns, que és el que deia la Sandra, tenen realitats menys complexes. Perquè, tot i estar en una altra posició jeràrquica, tenen realitats menys complexes. Llavors, la metodologia que nosaltres us proposem el que intenta és proporcionar aquesta mirada ampliada. I llavors, diu, si haguéssim d'explicar-ho d'alguna manera, diu que en una realitat complexa, on intervenen multitud d'interessos, gent que té expectatives diferents, com és el cas del delegat i el penat, tenen expectatives diferents, tenen vivències diferents, procedències, tenen agendes ocultes, tots tenim agendes ocultes, diuen, bueno, almenys hem d'intentar tenir en compte quatre, el que nosaltres diguem, dimensions. I ara les vaig intentar descriure una mica. La primera de les dimensions és el que nosaltres diguem dimensió psicosocial. Les quatre dimensions les dic i llavors les explico, si a cas que igual pot ser més fàcil, és dimensió psicosocial, primera, dimensió tecnoestructural, segona, dimensió política, tercera, i dimensió existencial, quarta. Són el que nosaltres diguem dimensions organitzatives bàsiques. És allò que diu, aviam, quan jo em poso en una situació de complexitat, almenys he de tenir un ull en cada una d'aquestes quatre. Cadascú de nosaltres, que és el que deia abans, té tendència, té biaix per tirar amb alguna d'elles i té més capacitat per veure-les, però que un no les vegi no vol dir que no estiguin incidint. D'aquí la possible, almenys a nosaltres serveix, utilitat d'un model com aquest o com altres. Aquest no és l'únic, però hi ha altres, però que intenten igualar, això que deia la Sandra, complexitat de fora, complexitat del mapa. Llavors, la primera, hem dit, era dimensió psicosocial. Les dic, però no és amb ordre jeràrquic, estan totes incidint al mateix temps, que això és part de la complexitat. La dimensió psicosocial és tot allò que té a veure amb les relacions, amb els efectes, allò la Sandra deia, transferències, contratransferències, atribucions, sentiments, estats d'ànim. Vosaltres em penso que aquí al programa parlàveu, no?, de gestionar-se bé la intervenció, i parlàveu d'una sèrie de coses, i parlàveu, per exemple, de l'empatia, no?, l'empatia. Això seria un exemple des de la dimensió psicosocial. Tot allò que té a veure amb el relacional. La dimensió psicosocial és normalment la que fa més soroll. És aquella que ens ocupa i ens preocupa moltes vegades més perquè si un no se sent bé, si un té dificultats, normalment li arriben des de la dimensió psicosocial, tant amb un com amb l'altre, amb l'interlocutor, en aquest cas. Però no vol dir que sigui la més important, vol dir que és la que fa més soroll, normalment. Però a part d'aquesta, també hi ha la segona, que seria el que hem dit abans, la dimensió tecnoestructural. La dimensió tecnoestructural té a veure amb tots aquells recursos que ens permeten fer la nostra feina. Tots aquells recursos, procediments, sistemes de treball, espais, regulacions, horaris, logística... La dimensió tecnoestructural té a veure amb coses com les que abans heu estat treballant, quan abans heu estat presentant productes de treball, no? Per exemple, parlàveu de document de drets, deures i beneficis del penat, és a dir, un element tecnoestructural, des de la nostra perspectiva. No estem dient el que és com ho entenem. O, per exemple,
la entrevista inicial, se diu un element tecnoestructural. És un recurs per fer la feina. Cada una d'aquestes dimensions necessita, incorpora una sèrie de capacitats i habilitats necessàries per moure's i per tenir en compte. I cadascú de nosaltres té més capacitat en una dimensió que en una altra. Hi ha gent que es mou molt bé la dimensió psicosocial, relacional, no sé què, i a la cosa més estructurant pateix. Però és necessària per fer la feina. Vosaltres necessitem una ordenació de la relació. Una entrevista és una ordenació de la relació que tenim. Des d'aquesta perspectiva. No només és això, és per com lligar el que presentem amb el que esteu vosaltres treballant i trobant-nos. Encara que sigui una tasca inestructurada, com la Sandra deia, això no vol dir que necessitem ordenar la relació. I això no vol dir que necessitem processos, procediments, mecanismes perquè es pugui treballar. I vosaltres sento, pel que vam estar parlant quan vam estar preparant aquesta ponència, que vosaltres heu fet i heu fet un gran desenvolupament tecnològic d'elements per poder treballar, cosa que és molt important i està molt bé. Hi ha altres àmbits de gent que està en primera línia que té menys de desenvolupament tecnològic. Va més explorador. Va amb una espasa, amb un escut i venga, a lluitar. Aquí hi ha tota una cosa que d'alguna manera arme i securitza. Els aspectes tecnoestructurals són necessaris. Armen, i vosaltres sento que els teniu com molt presents i la mostra és part dels treballs que esteu compartint i que abans heu presentat. Tercera dimensió és la dimensió que aquesta de vegades es té com menys present perquè no es considera tan organitzativa, perquè per nosaltres totes les dimensions que estem parlant són dimensions a incorporar en una realitat organitzativa. És la dimensió política. La dimensió política. És allò que fa referència amb tot el que té a veure amb interessos, amb aliances, amb estratègies, amb fer pressió, amb fer ús del poder. La paraula empoderament segurament ve d'aquí i moltes vegades hi ha alguna certa línia de treball que ho redueix l'empoderament com una qüestió purament política. Jo tengo el poder, bien. Yo estoy empoderado. Bien, però qui te l'ha donat? Hauríem de parlar d'aquesta qüestió. La dimensió política, com deia abans la Sandra, està molt present a la vostra relació pel que representeu. I perquè vosaltres sou una figura d'autoritat formal pel penat. El tema és com esdevenir una figura d'autoritat formal també amb una figura d'autoritat informal. Això seria banda psicosocial. Jugo amb això que estem parlant. L'autoritat formal la tenim. L'autoritat informal que té a veure amb l'empoderament tal com l'entenem nosaltres incorpora també la dimensió psicosocial i incorpora, després ho parlem una mica més, també la dimensió tecnoestructural, també depèn de com treballem. Depèn de com treballem, som una figura d'autoritat o no, informalment parlant. Per exemple, tota la qüestió que té a veure amb la xarxa de suport que podeu tenir per fer la feina o que tenen els penats per fer el seu programa, saber entendre els interessos de la institució on el penat fa el programa, això és dimensió política. Tot això, com deia la Sandra, això no ens ho han ensenyat. No hi havia assignatures a la diplomatura o a la facultat d'aquestes dimensions. Aquestes te les trobes, perquè són organitzatives i perquè les diplomatures i a les facultats, de vegades, abordar la qüestió organitzativa els resulta una mica complicat. Hi ha una preparació de com si haguéssim de treballar sols al món, sense suport organitzatiu. D'aquí que els professionals, en general, tenim tendència a oblidar-nos del suport organitzatiu que tenim. Això és, per exemple, dimensió política, això que estic dient, una vivència de la política. I la quarta dimensió que nosaltres incorporem en aquest mapa que ens ajuda a navegar en aquest entorn turbulent és la dimensió que nosaltres diguem existencial. La dimensió existencial té a veure amb una cosa que els professionals
la tenim abans de començar a treballar, que té a veure amb una qüestió que té a veure amb la vocació, la feina, el sentit de la feina. Si el que faig té sentit, no té sentit per mi però no per la institució, quin és el sentit que hi dona la persona penada amb el que fem? Això també és important, perquè si només tinc clar jo el sentit i l'altre no té clar el sentit, tenim un problema, no cal, ja ho sabeu més vosaltres que nosaltres. És que jo n'estic molt convençut, sí, però com a sistema humà de treball, quin és el sentit que generem conjuntament? Perquè vosaltres feu un supòsit, ara parlo de dimensió psicosocial, d'emparellament per fer una feina amb algú altre, que en principi no es volia apuntar a aquella feina. Després s'hi apunta, suposo. Per tant, hem de generar un sistema de treball. Això és complex pel context i per la relació amb si mateix, i per tant, almenys intentar considerar aquests quatre dimensions, després podem parlar una mica més, després obrirem, com deia la Sandra, perquè tampoc ens voldríem quedar sols parlant, sinó, tal com diu el programa, compartim, intentarem fer sentit mútuament d'això. Nosaltres generem, com deia, un sistema de treball a partir d'incorporar aquestes quatre dimensions. L'incorporar-les no és una garantia de que ens, com a resultant, ens empoderem. Ara puc parlar una mica més d'això. Però sí que tenim més possibilitats. Normalment, quan nosaltres estem en una situació de treball i hi ha alguna cosa que no ens està funcionant, la nostra hipòtesi i explicació des d'aquesta dimensió és dir, anem a revisar quina dimensió m'estic descuidant d'aquestes quatre. Quina dimensió m'estic descuidant ara? Que no estic tenint en compte amb la relació, amb el treball que estic fet amb aquest penat? L'efecte, la conseqüència, la puc veure a la dimensió psicosocial, el sentiment. No acabo de, no avancem. Vale. Però anem a revisar. Què estem fent a nivell de programes, tecnoestructuralment, per exemple? O anem a revisar políticament? Com està el tema d'ajudar a veure el mapa de stakeholders, de recursos que pot tenir l'entorn d'aquesta persona, més enllà dels que ja sap? Això és política. O anem a revisar la qüestió existencial? Tenim clar el sentit? Per exemple, si això ho passéssim amb un exemple micro, no? Més concret de vosaltres, vosaltres parlàveu, entenc que heu fet un treball, no? Dèieu entrevista inicial, no? Abans heu presentat, hi ha hagut uns companys, no? L'entrevista inicial, vale. L'entrevista inicial, si l'agafem des d'aquestes dimensions, per complementar el que ja es té, com deia la Sandra, això no és per substituir res, això és per ampliar i intentar incorporar altres elements que ens ajudin a ser més eficaços i més efectius amb el que estem fent. La dimensió existencial de l'entrevista inicial, el sentit, per exemple, si parlem des de les dimensions, està clar el sentit de l'entrevista, perquè digueu, entrevista inicial, quin sentit té? No per mi, sinó per l'altre, pels dos del que anem a fer. Si donem per suposat i anem directament a la part tecnoestructural i expliquem el procés i deixem l'altre, podem tenir dificultats, per exemple. Dimensió tecnoestructural de l'entrevista inicial. Quines són les pautes, mecanismes, com seguir, què m'ajudarà, quines qüestions incorporar, com adaptar-ho aquí ara al moment concret de la Sandra, de la persona que tenim al davant, dimensió tecnoestructural. Amb l'entrevista aquesta inicial, que entenc que és la primera vegada o de les primeres vegades que us trobeu amb el penat, és així? Vale. Què represento jo per a aquesta persona? Amb el meu aspecte, la meva edat, el meu gènere, què li represento? Formalment tinc l'autoritat, però m'autoritzarà o no? Soc una referència d'autoritat per ell, perquè la referència d'autoritat no li vindrà al moment aquí ara de l'entrevista inicial. Ell ja té un imaginari al cap respecte al que certes persones representen. És el mateix ser home o dona? No. És el mateix tenir, ser més jove o més gran? No. Per tant, políticament, quina autoritat hi ha? Per tant, com a conseqüència, allò que deia la Sandra, empoderament tenim? Sí? Era per
per fer un exemple, em deixo alguna de dimensió o no? No, o sí. Penso que no. Era per fer un exemple del de com pivotar amb aquestes dimensions amb una cosa més acotada, un element tecnoestructural que pot ser l'entrevista. Tot això, recordeu, nosaltres ho expliquem, però no és una classe. No és una qüestió memorística, No és una qüestió de tenir-ho conceptualment al cap. El que nosaltres intentem és dir, bueno, com podem incorporar una perspectiva el més àmplia possible que ens ajudi a tenir en compte altres elements més enllà dels que naturalment nosaltres tindrem. I com fer-ho d'una manera que sigui senzilla, perquè estem parlant de quatre dimensions, ni no és un quadre de triple entrada que no sé què, però al mateix temps no neguem la complexitat, per tant, no és simple l'aplicació. És senzilla, però no és simple. Perquè té a veure amb la posició que jo em poso, amb la relació que jo estableixo, amb la relació amb tota aquesta sèrie d'elements. Com a conseqüència de com treballem, nosaltres diríem, amb la persona penada, nosaltres fem servir més una excepció, però que té a veure amb la proposta que estem aquí treballant, que és ens autoritzem mútuament. Com a conseqüència de com estem treballant, ens autoritzem mútuament. Jo m'autoritzo internament, autoritzo l'altre, l'altre m'autoritza a mi, i a partir d'aquí podem generar un sistema de treball que permeti fer allò que hem acordat que farim i que l'altre es compromet a fer. Per tant, l'empoderament nosaltres el visquem i l'entenem, ho comentava la Sandra al principi, des d'una perspectiva de conseqüència. De conseqüència. Hi ha altra gent que l'empoderament, com deia, ho viu més des d'una perspectiva d'una capacitat interna. Jo tinc un empoderament intern, és una altra perspectiva. O uns altres ho viuen com una qüestió més d'otorgar. Jo t'otorgo empoderament, vale. És una altra perspectiva. Implica altres coses. Des de la perspectiva sistèmica i tenint en compte la relació social i tècnica, sociotècnica, que dèiem, nosaltres ho proposem des d'aquesta banda. No sé com anem de temps. Vale. Perquè la cosa intentarem no allargar-nos massa, perquè quan parles d'una cosa que t'agrada i t'agrada parlar, tens un problema, és que et pots allargar, no? És a dir, la tecnoestructura, tu la pots tenir clara abans de començar, però aquí el que fas i el que dius sembla interessant, estan parlant amb gent que estan fent una cosa molt interessant, molt complexa i que a nivell social trobo que és molt significativa i és una qüestió molt alternativa i clar, tu te'n pots anar i pots tenir clar la tecnoestructura allà fora abans de sortir, de l'horari i del temps, i un cop et poses aquí, se te'n va. Això també us deu passar a vosaltres, no? Segons quin penat, dius, ostres, tens una entrevista, tens clar els temps? Sí que els tens clar, però se te'n va. I en canvi amb uns altres et fa llarga, llarga, llarga. I has d'intentar buscar, no? I bueno, però és que clar, ara aviam qui mira cap a dins, aviam si li surt alguna... Per tant, amb aquestes qüestions que estem plantejant, com puc no perdre contacte amb una cosa que nosaltres entenem que és consubstancial a la naturalesa del professional, que sou la gent que esteu aquí i que nosaltres també ens en considerem, és la capacitat reflexiva. Això sí que no, per nosaltres és difícil que un s'ho pugui estalviar. És una cosa que és consubstancial a la naturalesa i que normalment els que estem aquí ens hem criat professionalment i ens hem preparat en un entorn reflexiu. Per tant, hem d'estar alerta que a l'hora de treballar i a l'hora de treballar en entorns complexos no anem a l'altra banda i no vulguem caure amb el pim-pam i la feina i el resoldre. I humanament ho entenc, perquè un té els casos que té la circumstància, té la pressió, la pretén des de les organitzacions que està fent bé. Però com incorporar aquesta capacitat reflexiva ampliant, que seria el que estem plantejant, per ajudar a entendre. És a dir, normalment la resolució de les circumstàncies i situacions complexes, normalment nosaltres la nostra comprensió és que és per ampliar, no és per reduir. És una mica paradigmàtic perquè és al revés, no? Però si ampliem podem veure, repeteixo, altres coses, podem connectar altres qüestions i podem, pam,
Lo difícil no és fer, és difícil. Lo més difícil és veure diferentment. Lo més difícil és veure diferentment allò que veig cada dia. Això ho podem aplicar amb altres camps més enllà de la nostra relació professional. Això és complex. Però humanament és comprensible que necessitem tenir uns esquemes i necessitem repetir, perquè si no, embogirim. Necessitem repetir. El problema no és repetir, tecnoestructuralment. És necessari. La qüestió és com repetir, acompanyant-ho d'un procés reflexiu i tenint en compte altres elements. Nosaltres ara ens hem presentat alguns, però hi hauria altres possibilitats i altres enfocs que també plantegen aquesta qüestió. Què fem? Obrim, potser? No? Obrim, perquè si no puc obrir jo un altre tema, em vaig a una altra banda i no es tracta d'això. Es tracta del que pot ser útil amb el context que tenim. Llavors, què proposem ara amb la Sandra? Que la tecnoestructura no ens ajudarà massa del dispositiu de les taules, però podem fer-ho. Tenint en compte la línia del programa Compartim i el tipus de jornades i l'enfoc que heu fet, quan vam estar parlant i preparant tot això, vam entendre que seria important aprofitar l'avinentesa de ja que ens trobeu, que us trobeu, també poder interaccionar. I per tant, ara el que demanem i el que us oferirem és que amb grups petits, el que permeti la tecnoestructura, amb grups de 4 o 5, que hi hagi una mica de massa crítica, nosaltres diguem, el que us convidem, és una invitació, és a partir del que hem plantejat, però sobretot tenint en compte la vostra experiència, les vostres necessitats, les vostres situacions, les vostres problemàtiques, quines qüestions us estan venint al cap, quines preguntes us plantegen de nou o no de nou, quines reflexions. Per tant, ara el que us oferim és que, si sou tan amables de posar-vos amb els veïns, si us porteu bé, si no us porteu bé, canvieu de veïns. Dissimuleu. I ho dic perquè acabo d'explicar, perquè llavors d'aquí, com anem de temps? 10 minuts? Sí, 10-15 minuts, el que us plantejarem és que hi hagi algú del grup de 5, 6, hi hagi algú que faci de portaveu i plantegi alguna de les qüestions. Dic una per donar espai a plantejar diverses qüestions que puguem compartir. Sí? Amb aquest temps que hem deixat, és evident, no? És evident que hi ha molta necessitat de compartir. És a dir, que ja, tal i com anticipàveu, és important, entenc, no? I trobar-se amb aquest programa que feu i, a més, poder comentar, poder parlar amb persones que un no té ocasió de parlar. I la qüestió que ara plantegem és, d'alguna manera, si voleu aprofitar la nostra presència per seguir parlant, amb l'excusa del que hem presentat. El que hem presentat és una excusa, d'alguna manera, si ho agafo tal i com estem parlant, és una excusa per nosaltres per poder seguir compartint vosaltres, tenint en compte potser alguna qüestió que abans ja teníeu en compte però d'una altra manera, i potser tenint en compte altres qüestions. Per tant, l'espai que oferim no és una qüestió magistral de classe que ara preguntarem si ho saben o no ho saben. Estem entre professionals, recordem el marc. La idea és oferir la possibilitat de dir, bueno, ara obrirem torn de paraules amb els grups que hem estat comentant la jugada, per dir-ho informalment, i a partir del que hem presentat amb la Sandra, hi ha alguna pregunta que necessiteu que clarifiquem, algun aspecte? O pensant en la vostra experiència, un o amb algun grup poden parlar de què es troben amb no sé què, de quin programa, o uns altres amb un altre grup tenen una reflexió al voltant de no sé què. Això que estem demanant no és per nosaltres, no és per mi, per la Sandra específicament, que és el de menys. Nosaltres som transicionals aquí. L'important és una excusa per també poder compartir en veu alta preguntes, reflexions, preocupacions i aprofitar l'espai que genera aquest programa. Amb les vostres paraules i amb la vostra manera d'expressar-ho. No hi ha problema. Llavors, a partir del que digueu, amb la Sandra, si som capaços d'afegir alguna cosa, l'afegirem.
i si no, pues, també ho direm, no? I la cosa és si podem aportar alguna cosa complementari, si és una pregunta intentarem respondre, si és una reflexió ens hi podem afegir, i també convidem amb altres grups que s'hi puguin afegir amb aquesta qüestió. Sí? Llavors ho farem al revés, no? Perquè normalment quan hi ha un fòrum d'aquests sempre es comença pel principi, pels que s'asseuen a davant. Per això la gent normalment s'asseu al darrere, no? Encara que sigui una presentació. Llavors, si comencem per allà al fons, al fons a la dreta, que hi ha molta energia. Parla. Bé, nosaltres amb... Gràcies per ser la primera, que no és fàcil, eh? No, però ja gràcies. ho sé. Bé, nosaltres hem reflexionat una mica, hem parlat de les quatre dimensions que heu exposat vosaltres i veure en el nostre dia a dia si les tenim en compte o no. Uh-huh. I, evidentment, la primera doncs, és la que més es té en compte, i això ho compartim amb vosaltres. La primera, voleu dir? La psicosocial. Ah, sí. Val? És un tema que, que ens afecta i ens interpel·la directament. La tecnoestructural, doncs, també, perquè evidentment doncs, en el nostre dia a dia ja tenim problemes també diaris doncs, amb els recursos que tenim, uh-huh. tipus ordenadors, l'espai... La tercera, que és la política, sí que veiem més la part formal de el que nosaltres representem com a figura d'autoritat i de poder respecte als penats que tenem. I això com ho reveneix i nosaltres també com ho vivim. Uh-huh. Però veiem més aquesta part més formal. L'altra uh-huh. part que vosaltres comentàveu d'estratègies, interessos, no l'acabàvem de veure. Potser aquí és on teníem més el dubte i que us la retornem a vosaltres. I l'última, l'existencial, doncs també, en el nostre dia a dia, evidentment, i que també potser lliga amb la part més psicosocial, més de relacions, no? Uh-huh. Que és nosaltres el sentit que li donem a la nostra feina, no? I evidentment arribem aquí perquè tenim una vocació, sí. però que ens qüestionem si realment aquí la nostra intervenció en quant a treballadors, educadors socials, psicòlegs, podem canviar alguna cosa d'aquesta realitat, d'aquestes persones que han de complir evidentment una mesura judicial, però si nosaltres amb la nostra feina podrem canviar alguna cosa de la... Pues del pensament o de la forma de veure la persona penada que ha de complir una mesura judicial que moltes vegades no estan d'acord, si podrem canviar alguna cosa, no?, d'aquesta mentalitat. No? Llavors ens qüestionem si nosaltres, des de la nostra figura de delegats, podem incidir o no. I això és la part que també ens qüestionem molt sovint. Uh-huh. Gràcies per la pregunta. Pregunta acompanyada de reflexió, eh? No només es pregunta el que han dit, i recordem que la qüestió que planteja aquí la companya no només és una qüestió seva individual, no? Sinó que és fruit d'algú que hem parlat a nivell del grup, cosa per entendre la qüestió transformadora, que té a veure, començo pel final, llavors la Sandra, la qüestió transformadora, és a dir, nosaltres, la nostra perspectiva, a partir del que estem parlant i que té a veure amb la part existencial de la pregunta existencial, agafo l'exemple d'aquí. És a dir, nosaltres, a l'altre, directament, com a subjecte, no creiem que es pugui canviar. El que sí, nosaltres, el que podem és ajudar a fer sentit, a canviar la relació que tenim amb ell i d'ell amb l'entorn, i com a conseqüència es pot plantejar coses que abans no es plantejaven. És a dir, això de que la pregunta aquesta que us feu, ens qüestionem si el sentit tal, això és una pregunta que si aquí poséssim un grup de professionals de diferents àmbits que no tenen resolta, aquesta també se la fan cada dia. Perquè va molt lligada a la naturalesa del professional, al qüestionar-se el sentit del que fa, de la feina que fa, del que no sé quantos. És per això que tot sovint, no?, en aquests contextos tenim certes allò que diuen petites crisis existencials, que són molt sanes per no tenir grans crisis existencials.
És a dir, com podes permetre tenir dubtes del que un està fent, que és dimensió existencial, i també com acompanyar, perquè si un té dubtes d'aquesta naturalesa, és més fàcil que pugui acompanyar el penat amb aquesta, amb aquest dubte que ell també està tenint. Està tenint, no pot estar tenint, d'això que els hi estem proposant. Si nosaltres ho tenim molt clar i no ens permetem dubtar amb aquest nivell, és difícil que puguem acompanyar el penat amb aquest tipus de qüestió, perquè no l'entenem i perquè segurament ens podem rigiditzar internament. Si nosaltres ens permetem dubtar, tenim més possibilitats de comprendre, acompanyar i incidir i influir. Quan dic influir, entrarem a la dimensió política, que és aquesta que costa més de veure, que és una dimensió que normalment no es considera com a organitzativa. La política és dels polítics, no? Les cases de petits, a les famílies, els nens practiquen política entre el pare i la mare. I diu una cosa amb un, i diu una cosa amb un altre, agenda oculta per aquí, apretar per allà, el pare m'ha dit, la mare no m'ha dit. Això és política, aplicada, micro, però és política. Nosaltres la política l'entenem que és una qüestió consustancial a la persona que viu en un context social, és en aquest sentit. Però, per exemple, intentar ajudar a l'altre a veure quins són les seves fonts, nosaltres tècnicament ara no, per no entrar-hi, de poder, quins recursos té per poder sortir-se'n més enllà d'ell mateix, com ajudar-li a ampliar aquesta part, també seria, nosaltres direm, dimensió política. Quan nosaltres diguem dimensió política, no estem senyalant algo que no feu, sinó per nosaltres ho esteu fent, perquè si no, no estaríeu tirant endavant, l'únic que potser es veu menys. No sé si s'entén alt, eh? No és allò dir, aquesta dimensió política és algo que aquí els delegats no consideren, no? Pel que entenem i pel que feu, ho teniu present. El que passa és que igual no li poseu aquest nom. No em voldria tampoc allargar massa per anar... Alguna... Bueno, a veure si tindrem temps, eh? Dèieu allò dels interessos, no? Que costa d'identificar, però com deia el Jaume, amb totes les organitzacions no podem donar per suposat que tothom estem amb la mateixa finalitat, no? El mateix interès, que per exemple en el vostre context la persona penada pot tenir diferents interessos, que transformar la seva visió de la vida no sigui el seu principal interès, no? Llavors és per això que diem tenir en compte la dimensió política en aquest sentit, no només el poder del mandat, sinó també que com a subjectes tenim interessos, intencionalitats, i que poden ser diferents als que fins i tot dins de la mateixa organització de vegades podem sentir com si diferents rols, no? Diferents nivells organitzatius no tenim els mateixos interessos, i aquí és on, bueno, necessitem parlar i ajustar, però perquè depèn de des d'on estem mirant ens hi fixem i ens preocupem per unes coses més que per unes altres. Això seria per mi el identificar que hi ha diferents interessos i no donar per suposat que tots tenim els mateixos, només perquè estem junts. O... I només l'altra banda de transformar la visió de l'altre també és com... Tenint en compte les dimensions potser ens pot servir per veure que no només es pot fer això parlant, és que a vegades potser només mantenint-nos en un rol i treballant com treballem li estem demostrant o ensenyant a l'altre que hi ha altres models d'autoritat, que hi ha altres models de ser dona, jove, professional, no sé, no com els que de moment potser hauran estat coneixent ells i amb qui s'hauran relacionat. A l'oferir un altre model de relació també l'ajuda a l'altre a posar-se en un altre rol, diríem, és per anar, és a dir, teniu elements i ho feu, però potser posant-li nom, això són eines que feu servir. Per aquí, seguim pel final, alguna qüestió, el grup aquest d'aquí al costat? No? No hi ha... Cap aquí? Sí? Aquí hi ha alguna... Aquí n'hi ha. Aquí n'hi ha una. No sé si... Si
Si no aixequeu la mà, si ens deixem sí. algú, perquè o aquí, aquí, l'important és, igual, és treballar amb interès. Val. Nosaltres hem discutit el sí. risc. Sí. Val. Saber si el risc és una variable que fa decantar una dimensió que preval sobre la resta, en el sentit que el, si el delegat es belluga en una àmplia complexitat, per què permet que una situació s'hagi d'allargar quan sap que és una mesura d'incompliment anunciada? Llavors, quina dimensió preval per enviar el cas al jutjat? És a dir, la dimensió quan pren la decisió i el risc on se situa dins d'aquestes quatre dimensions. I també, no sé si cal parlar de la dimensió del jutjat. Teniu alguna hipòtesi al respecte? Una hipòtesi? Sí. A veure, jo el que per veig lligar, és que... Sí. Ara després ens hi afegim, eh? no és per eludir, sinó perquè hi ha un implícit normalment també, no? A partir de l'experiència. Sí. Ho dic perquè els professionals tot el dia esteu fent hipòtesis de per què passa el que passa. Sí. Tots nosaltres. No sabem treballar sense això. Val, només és deixar-ho damunt la taula, eh? Tot està interconnectat. Per tant, l'actuació del delegat fa de dominó, efecte dominó, repercutint en les dimensions que dominen doncs, els càrrecs per damunt d'ell. Uh-huh. És a dir, com s'equilibra tota aquesta unitat de l'equip amb el servei, també. Uh-huh. No sé si es pot teoritzar d'això, del risc. Se m'ha entès? Un exemple que nosaltres posàvem, que a vegades un penat no està complint una mesura, no? Perdó. Sí. Jo volia posar un exemple, sí. No? Un penat està complint una mesura i per què hi ha empenats que pots estar amb ells, tu saps que potser acabarà amb un incompliment i t'estàs un any i mig allà aguantant la situació i pum, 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 i amb altres, o sigui, amb molt menys temps, o sigui, dius, punto, fins aquí. Saps? Mm-hmm. Quina és la dimensió que a vegades preval en aquests estats? Vale. Sí, sí, està molt interessant. Sí. Comento. Sí? Si és una situació que té complexitat com la que té, com és part de la relació professional el que teniu, estan presents segurament les quatre dimensions. Ara bé, el per què en alguns casos... si ho entenem bé, deixes fer més i en alguns casos talles abans, no? Per tant, hi hauria diverses hipòtesis, per això preguntava hipòtesis, perquè hipòtesis vol dir que és una explicació tentativa, no vol dir que és la veritat, però una possible explicació tentativa des de la perspectiva de les dimensions podria ser, en part amb el que hem comentat breument, no hi hem entrat, però que hem comentat és amb el sentit de que per cadascú de vosaltres els penats representen com a persones coses diferents. Igual que vosaltres per ells representen, per vosaltres també. I amb algunes persones penades a vosaltres us evoquen una sèrie d'imatges, sentiments, us recorden a no sé qui, associeu amb no sé què, i teniu un nivell de comprensió i de proximitat més alta que fa que, potser, la hipòtesi podria ser que donguis més temps, més oportunitat. I en canvi, amb altres persones penades representen una altra cosa i us evoquen un altre tipus d'imatges i representen una sèrie de figures i, per tant, és més difícil mantenir aquesta relació més allargada amb el temps i, per tant, t'és més difícil veure, i això lligaria amb el quadre, alternatives d'acció diferents a la que has provat. Amb els primers hi hauria com una esperança de dir que té a veure amb el que representa i amb possibilitats de veure alternatives d'acció. Amb els que talleu abans, d'alguna manera,
segurament representen unes altres qüestions i per tant hi ha un altre nivell d'expectatives, perquè recordeu, encara que tinguem una tecnologia molt clara, una tecnoestructura, que la teniu amb aquests d'allò, l'aplicació és subjectiva. Totalment subjectiva. Igual que la... Aviam ara aquí si em poso en un llibre de cavalleries, però la interpretació que fa el jutge també és subjectiva. No, no, des de la perspectiva que estem parlant, no. No sé com es fa per ser objectiu. Com a persona. Per tant, tu, la interpretació del procediment, tecnoestructuralment, el passes pel teu filtre i fas una aplicació a partir de la relació que has establert amb l'altre. I sí, i dius, com és que en aquests casos tiro, deixo fer i allargo, i en els altres casos... Per tant, una possible explicació tentativa podria venir amb el desconeixement específic, però podria venir d'aquestes dues qüestions. Per tant, amb la feina que feu vosaltres, jo seré un altre pas, és tan important conèixer el penat, la persona penada, com conèixer-vos vosaltres mateixos com a persones. La tendència que tenim. Ojo, perquè moltes vegades el foc el posem amb l'altre, però aquí, si volem aprofundir amb l'altre, hem de aprofundir una mica amb nosaltres mateixos, no fos el cas. Que no fóssim conscients dels nostres biaixos, de les nostres tendències, de la capacitat que és una posició molt de professional, amb el sentit reflexiu que abans la Sandra comentava. Vosaltres sou part de la foto. Esteu a la foto, per entendre el que passa. Oh, perquè si no és posem la foto al penat i jo estic com mirant des de fora. No, no. El que passa és resultant del que esteu fent, vosaltres com a part de la foto. Des d'una perspectiva sistèmica. Eh? No, no, podem dir així molt d'allò, no, no tenim la raó, és com ho visquem. Jo potser afegiria també, que és amb allò que parlava abans, de trobar la distància suficient per poder treballar amb l'altre, no excessiva ni excessivament distant ni propera. Ens pot ajudar en aquests casos de dir, a veure, per què està passant, d'allò de pensar en un mateix també quin és l'enganxe, no?, emocional, que és inconscient, i els sentiments, tenint en compte les emocions, el que, com pot ser, a vegades, no?, dius, no et sé que m'hagi emprenyat tant aquesta entrevista, que he sortit, o hi he sortit supercarregada, o m'he enfadat jo més que l'altre, no?, l'altre es descarrega, tu et carregues, i aquí hi ha transferències, contratransferències, que penso que tenir en compte les emocions, el que sentim, és important. Això és des de la dimensió psicosocial, no? Però podem pensar que no només passa el que veiem, però en una relació sempre hi ha la dimensió també més inconscient, més emocional, que també es dona. I llavors, doncs això que diu el Jaume, amb algun tipus de persones fem alguna transferència nosaltres cap a ells i ens enganxen amb algun tema més personal, més existencial també, no?, ideològic, doncs, si és dona, si és home, si és el que sigui, i que no sabem per què ens ha enganxat, no?, més. Per això és bo també a vegades el compartir, aquests casos, no?, perquè l'altre des de fora pot ajudar-te a veure que estàs tu transferint alguna cosa en l'altre, no? Tens una imatge, t'ha generat una imatge aquella persona de més confiança, de menys, i és bo el tenir un mirall. I estar atent a les emocions, com sortim d'una entrevista, per exemple, o durant, també. Sí, quan nosaltres parlem d'emocions, no és perquè està bé parlar d'emocions, és perquè és un element bàsic de gestió del rol. L'indicador bàsic de gestió del rol, des de la nostra perspectiva, és les emocions i els sentiments. No és allò que dius, no, està bé perquè tenir en compte... No, no, és que és pràctic. És que em diu per on estic anant. És que m'està dient cap a on m'estic desbarrant. És que m'estan donant indicacions cap a on em puc enganxar. És un element, tal com ho visquem nosaltres, És un element, ho dic perquè se'n parla molt de les emocions, és pura gestió. No només això, però des de la perspectiva que estàs parlant, quin indicador tenim? Tenim el que veiem, però també tenim com ho estem vivint, en aquest sentit. Gràcies per la qüestió. Qüestió, reflexió, hipòtesi. Allà hi havia? Que
que era en relació a lo que s'estava parlant, sí. Que jo penso que moltes vegades algunes mesures o amb algunes persones i dediques més, jo crec que és important saber qui ets tu i per què, però que és conscient, no és inconscient, i això és molt important. Hi ha persones que per l'edat, pues, perquè han sigut carne de canyón, que es diu, i penses sí. que val la pena pues, intentar lluitar al màxim, o al contrari, no? Gent que és una actitud, no és que tingui dificultats, és que és l'actitud, i ja veus que el que li convé és que li diguin hasta aquí, si vols seguir, i, si, i que tu no tens aquesta força. Per tant, que amb alguna gent estiris més i amb alguna altra menys, és, jo crec que és el que es fa maco d'aquesta feina sí. que tenim, no? Aquesta complexitat. Ara sí, que ha de ser a nivell conscient. Jo crec que a vegades ens passa de dir, ostres, és que com és que amb aquesta persona, bueno, doncs pensem, no? Per què? Sí. Per què això i per què l'altre? Bueno, sento la veu, que estic afònica. Sí. Sí, estem d'acord, eh? Vull dir, quan és conscient és part de... És, fins i tot ho posaríem a lo tecnoestructural, és a dir, jo tinc uns criteris, edat, etcètera, etcètera, no? Història, els que teniu vosaltres i que per això sou els professionals, que us fan dir, no, aquí val la pena, no? I aquí no. I aquí és on un se sent que està fent bé la feina, no? Imagino que la pregunta era més aquells casos que dius, com pot ser? I tots en tenim, eh? Aquells casos del com pot ser o de situacions que es repeteixen. Una altra vegada torno a fer allò, eh? També. Mm-hmm. És, aquí és ja quan ja ve, mm-hmm. ja ve més amb una història més inconscient, que també es pot treballar. Mm. I jo em fa pensar, no?, una pregunta que planteges, també el dir, bueno, i amb quin prejudici que venim en relació amb aquesta? Perquè nosaltres no entrem nets i polits allò, eh? Objectius. Sinó hi ha una informació prèvia que ens condiciona respecte a la mirada cap a aquesta persona i que tenim moltes possibilitats de confirmar-la si no som capaços, que no és fàcil, d'ampliar la perspectiva amb la feina, la pressió, no sé què, més l'imatge, el que fem i humanament des d'un punt de vista professional s'entén. La cosa és com tenir en compte, però com poder explorar una mica més. Perquè si hi ha desllorigador serà des d'aquesta banda, des de la nostra perspectiva. Però em feia pensar això que comentaves, no? Perquè nosaltres estem, Sandra ho deia, en un entorn social, no? Anem cap a l'esquerra, perquè si només ens quedem amb la nostra dreta, ara com que estem en molts moviments polítics, seria interpretat. alguna qüestió? Això de plantejar i que hi hagi la possibilitat de portar en veus i de parlar, des de quina dimensió ho proposem? És perquè té a veure amb la qüestió. Des de quina dimensió? Pregunta d'examen, l'única que farem, eh? De que hi hagi gent representant un grup que parli i plantegi la qüestió. Des de quina dimensió és de les que hem parlat? No? Tecno no? No. El fet de proposar que hi hagi portaveus a l'hora dels grups per plantejar les qüestions, que algú agafi el micro, parli i tot això, des de quina dimensió és aquesta proposta? Perdó? Política. Política. És això que dèiem abans de la pregunta del fondo, que és aquella que sempre costa més de veure. Però un representant és una funció política. Eh? Ojo amb les qüestions macro... que veiem a la tele, dels no sé què, però nosaltres, el nostre dia a dia, és per posar l'exemple, està present la qüestió. I no és fàcil, com estem veient, la dimensió política amb aquests col·lectius. Amb altres col·lectius s'hi posen d'una altra manera. Però aquesta dimensió política amb el col·lectiu dels professionals sempre és una cosa i nosaltres ens hi podem identificar i d'aquí que intentem desenvolupar capacitats, mecanismes per treballar, perquè no és... era un incís per aprofitar. Què més? Sí?
Teníeu? És que em sap greu, perquè com que he estat jo, teníeu, oi? Hola. Bueno, nosaltres, després així de comentar, reflexionat, tenim una qüestió que potser és molt, bueno, massa concreta i molt relacionada amb el títol de la vostra ponència. Pensant una mica en el dia a dia dels tècnics i amb els que, bueno, amb el que es van trobant, ens preguntem com empoderem a una persona que no té les necessitats bàsiques cobertes, no? Bueno, és un dels temes que ha sorgit i ens hem quedat una mica atrapats en això. Gràcies. Gràcies a vosaltres per la pregunta. A veure, podem entendre com o empoderem o no empoderem, però ho podem entendre com un procés amb diferents nivells. El que podem és acostar-nos a ajudar a l'altre a prendre més responsabilitat, a sentir-se més autor del seu procés. Però per això no hi ha un o zero o un, no? O blanc o negre, sinó que hi ha diferents fases entremig. Què passa? Que quantes vegades els veieu, per exemple, a la persona penada? Un al mes, depenent. Llavors no s'acaba tot en aquella entrevista, no? Hi ha un procés, una relació, on si ens posem la pressió d'aquest sí, aquest no, no podríem. Però si entenem que té unes condicions on no hi ha, per exemple, teniu persones que necessiten estar en una relació de dependència encara, que necessiten que l'autoritat no la tenen internament encara, internalitzada, sinó que necessiten l'autoritat externa, que és on llavors us poseu, no? M'imagino que utilitzeu més el mandat, la fermesa, amb el perill que li pot passar, si no fa, etc. No ho sé, això cadascú teniu els vostres recursos, però no podem entendre que hi haurà penats que necessiten una relació de més dependència amb vosaltres, és a dir, que us facin més cas, perquè ells sols no encara no tenen aquell control intern o autoritat interna, i n'hi haurà d'altres que podeu treballar amb menys dependència, no? En deixar més espai, en què l'altre també prengui consciència, aporti a l'entrevista. Llavors, és veure això. Us responc? És a dir, no és o blanc o negre, sinó entendre que ja és un procés on podeu vosaltres crear unes condicions per facilitar-lo. Anar massa ràpid, no creeu unes condicions per facilitar-lo, perquè no es donava la disponibilitat en aquella persona per les seves circumstàncies, per exemple. A mi em feia pensar la cosa que dèieu, no? Que no té les necessitats bàsiques cobertes. Necessitats bàsiques per qui? Sí, no, ho entenc. Però vull dir que la perspectiva que nosaltres tenim de les necessitats bàsiques i la perspectiva que té l'altre de les necessitats bàsiques, aquí és un terreny a explorar. Vull dir, hi ha una sèrie de coses que són evidents, que és com les que digueu, però l'altre, el penat, encara que estigui en una situació de dependència, políticament també té uns interessos respecte. I juga amb el bon sentit de la paraula, igual que vosaltres. És a dir, que sigui una persona que estigui en una situació de dependència alta, pel tipus de tecnoestructura i de qüestió que s'ha decidit, no vol dir que no tingui uns interessos explícits i alguns implícits. I que també intenti transmetre una imatge determinada, igual que vosaltres intenteu transmetre una imatge determinada. No és per dubtar, però és per dir com podem qüestionar-nos també algunes coses que nosaltres d'entrada podem dir sí, això és així, per suposat. Bueno, mirem-ho en aquest cas. Fins a quin punt? Perquè els altres també saben aquell punt a tocar que nosaltres es mobilitza. Igual que nosaltres intentem saber-ho, els altres també el saben. El penat també ho sap, això. I si ha tingut experiències de vida fortes, ha fet un màster amb això, perquè això no s'aprèn a les facultats i a les universitats. Per tant, també sap tocar aquell punt que nosaltres es mobilitza per fer i donar determinades coses o determinades sortides o prendre determinades decisions. Té uns interessos... A veure els interessos polítics en situacions de dependència sempre és molt difícil. Amb usuaris que estan en dependència, però hi són. I de vegades el que ens despista és que potser que pensem que no hi són.
Estic pensant a partir del que plantegeu, eh? No és una resposta, és com lligar en relació amb aquestes qüestions. Què seria polític i llavors, si anem aquí, dimensió existencial, no? Quins són els mínims? Perquè tu tens una idea de mínims, l'altre té una idea de mínims i a partir de com podem treballar. Podem treballar a partir de la idea que ell té de mínims, no de la nostra, que pot ser diferent o no. I nosaltres tenim la nostra idea de mínims, però l'altre en té una altra. El que políticament no te la mostrarà d'entrada, intentarà jugar amb això, és evident. Jugar políticament, amb el bon sentit de la paraula, per afegir. Però està interessant això, perquè és un tema que fa pensar bastant. Per aquí, preguntes a la banda esquerra. Aquests senyors d'aquí, tenien alguna pregunta? És per provocar una mica, eh? No passa res. Allà al final, perdó. Val, nosaltres reunits sobre el que heu fet d'introducció, sobre les quatre dimensions, sobre el mapa, no? Dèiem, perfecte, és a dir, ens posem en situació en la nostra tasca diària, no? Com a delegats, i encara que siguis conscient d'aquestes quatre dimensions que estan interactuant, què fas davant, per exemple, d'una persona que és la cinquena mesura, que a consciència de delicte no en té gairebé, i tu dius, cert, és a dir, hi ha una part de la teva funció que és de control, de que compleixi la mesura, tu tens un mandat que va per aquesta via, però també hi ha un sentit que dèieu, no? El sentit de la teva intervenció, que seria com faig que aquella persona que tinc davant meu, més enllà de ser conscient del que està interactuant en la relació amb ella, com la faig responsable de que té una mesura penal, però en el fons de que es responsabilitzi de la seva vida. I aquí, clar, nosaltres parlàvem sobre aquesta ponència i dèiem, ens manca eines concretes de com gestionar casos així, difícils, que encara que diguis, soc conscient del component polític o de la part més psicosocial, però què fas perquè aquella persona es pugui empoderar i assumeixi la responsabilització de la seva vida? Aquesta és la pregunta que volem deixar, no?, sobre la taula. Com ho fem, això? Des de fora, des d'on venim, que l'avantatge de partir des d'on venim és que pots dir coses que poden anar amb la línia o pots dir alguna bestiesa, però ens arrisquem. La qüestió és que des de fora, suposo, això és com amb tots els usuaris. Entenc que no tots els usuaris som subjectes de participar en un programa com aquest. És un tema, els comercials ho processen via target. Els comercials i els targets, determinats clients, això és un processament comercial, que a vegades com fas aquesta comparació amb professionals sempre costa una mica, perquè però la cosa és a qüestionar-se, no? Perquè entenc que aquest programa no serveix per tothom. I el que jo entenc del que planteges és que és un dubte raonable, existencial, de que, perquè si no hi ha desig de l'altra banda, no hi ha desig. A pesar de l'altre no ho pots fer. El negoci, entre cometes, però el tema que teniu és que tu, a pesar de l'altre, no ho pots fer. Tu no pots ajudar l'altre si l'altre no vol. No pots. Som limitats. Som persones. Per tant, igual t'està donant una dada que és una informació amb les evidències que has compartit, que diu igual, bueno, doncs no, potser no es tracta d'insistir, sinó que igual aquesta persona, perquè no tothom pot participar en tots els programes. Això passa amb els usuaris que vosaltres parleu, per posar una terminologia professional, però amb altres professionals és el mateix, m'imagino. És el que connecto jo a partir del que planteges, eh? Perquè de vegades comences a entrar amb el fil i voler, i potser hi ha un previ. De dir, ei, ens podem plantejar si aquesta persona té sentit que participi en un programa? Podem de pensar, perquè no podem anar a pesar de, en contra. Però és una cosa que és un tipus de qüestió molt implícita i
T'agraeixo que la plantegis perquè em fa pensar des de que estava a mi m'obliga a pensar de dir, ostres, si és veritat. Amb totes les professions, per ara sortir de la vostra, passa aquest principi. Sí, no. Jo només per acabar, però per mi el més difícil i que és aquesta pregunta és el treballar sobre la dimensió existencial, influint la dimensió existencial de l'altre, és a dir, i això té a veure amb l'interès, amb el desig, amb les possibilitats que ell veu. Com a principi, també els consultors sempre diem, no podem tenir més interès que l'altre, perquè llavors estarem pressionant en va. Generar interès, potser sí, apropar-nos, crear unes condicions, potser, però tenir, partir de, més, de tenir més interès que l'altre, hem de saber que estem aquí. És que si no incrementes la dependència, que és d'on vols sortir, no? Però això passa molt en professionals, eh? Tu vas incrementar, tu vas sortir i fent el que fas incrementes la relació de dependència i l'altre no té possibilitats, les condicions no afavoreixen que surti, que és el que agafi més capacitat, autonomia, responsable de la seva... Però amb tota la millor voluntat del món. Hem d'estar alerta amb la vocació. Això és molt de vocació, eh? Hem d'estar alerta amb la vocació que tots tenim i que és una força que ens fa sortir disparats i que ens costa renunciar i que ens qüestiona molt si hi ha algun cas que no ens en sortim. Però potser és per nosaltres. Si podem, allò la Sandra deia, prendre distància, igual les condicions no són. No són les mínimes per poder... Per tant, però clar, estem disposats a reconèixer que nosaltres no ens en sortim. Tot això és una pregunta existencial també per nosaltres, eh? I aquestes piquen. Altres col·lectius no hi pateixen tant, eh? I per això també acaben treballant amb realitats menys complexes. I no és complex, no, eh? S'ho fa pum pam. Sí? Sí? Sí. No, preguntàvem només si estàvem amb temps o tot, però no estem. Jo no sé si és la dimensió que és existencial, penso jo, que a vegades la deixem una mica de banda i ens perdem. Vale? I és la de l'objectiu de cada entrevista que fem o de cada acció que fem. Sí. Llavors, moltes vegades ens perdem amb el que ens demana l'altre i jo crec que hem de pensar quin és l'objectiu de la nostra intervenció. Després ja mirarem el que vol l'altre, si podem ajudar o el que sigui. Sí. I no sé si és l'existencial. Sí, és l'existencial. Ho heu sentit? Sí, s'ha sentit. Ho heu sentit, sí, no? Sí. Sí. És... Nosaltres diríem que sí, és l'existencial. Però l'existencial, com dius tu molt bé, aplicada a la situació concreta. I és la que marca tot el que ve a continuació, el sentit. Ara, nosaltres afegiríem aquest sentit que tècnicament i professionalment és important tenir el clar, per poder treballar amb aquesta persona hem d'acordar-lo. Hi ha d'haver un sentit compartit, com qualsevol parella de treball. Si ho mirem des de la perspectiva organitzativa de parella de treball, ja sé que parlo un llenguatge una mica, però perquè s'entengui, hi ha d'haver-hi, nosaltres dirim. És a dir, no, tenir-lo clar, no renunciar, punt de partida, i veure l'altre, i a partir d'aquí quins són els mínims per començar a fer feina, a moure i avançar. Aquest d'aquí, si te'l descuides, el que planteges, te'l trobes al cap d'un temps, sempre. En una entrevista inicial, no? Per exemple, no està d'allò, llavors te'l trobes, pum, al cap d'un temps. I tu veus altres efectes, però tenen que veure totalment d'acord amb el que planteges. Estic patint pel temps. Estem amb temps, no? Sí. Bé. Bueno. Pues res, moltes gràcies també per la confiança i per compartir i per escoltar també. Gràcies.